majestats, els reis de l'Orient. Sí, veig que a més hi ha tot de gent esperant aquí al moll de la fusta, ple de gom a gom, de nens, nenes, de pares, mares, tietes, avis, tots abocats esperant la vinguda dels Reis. Li estan donant tots la benvinguda, estan aixecant les banderoles, els estan saludant i els grans mags de l'Orient estan també saludant a tots els nens, nenes i a tothom que està aquí al moll de la fusta esperant-los. Una benvinguda que havia de ser a Barcelona en aquest any olímpic, en aquest any 92 per Mart. Evidentment, hem recuperat el mar i els Reis havien d'arribar per aquest mitjà. El moll de la fusta es farà, com sempre, la recepció oficial amb el tradicional oferiment del pa i la sal a càrrec de l'alcalde Pasqual Maragall. El pa i la sal, una de les tradicions de la ciutat de Barcelona de benvinguda, de cordialitat. Sí. Exacte. Doncs ara veiem ja com estan a punt de ja començar a aturar el vaixell per poder baixar i que l'alcalde Pasqual Maragall els doni aquesta benvinguda. Veiem aquí els tres reis mags, en Baltasar, en Gaspar i en Melcior. Ens un ordre una mica invers al que estàvem acostumats a veure una miqueta, sempre amb Melcior. Sí, perquè en Melcior, des del que va passar, quan li va passar anar a adorar el nen Jesús, ara ja sempre es queda una mica enrere, fins que els altres no li donen el pas, ell no gosa passar al davant. Explica'ns una miqueta què li va passar, perquè deien que Melcior, a part de tenir les barbes molt blanques, era el més jove dels tres. Sí, és realment el més jove de tots tres, però amb la seva impetuositat al anar a adorar Jesús, resulta que Jesús el va castigar. No pot ser, barcelonins, què? Us heu cansat de saludar? No pot ser això! Aquí veiem Pasqual Maragall. Imatges de l'alcalde Pasqual Maragall, que donarà la benvinguda, com ja és d'habitud, també en aquestes arribades de ses majestats els Reis de l'Orient a Barcelona. Tot Catalunya està celebrant aquestes arribades a qualsevol indret, qualsevol racó del nostre país. Tenen també l'arribada dels Reis Màgics d'Orient. Televisió Espanyola, pel seu primer canal, us oferirà la transmissió de l'arribada a la ciutat comtal, a Barcelona. A punt ja perquè l'alcalde de Barcelona també dongui la seva benvinguda amb el pa i la sal i també els llegeixi la carta als Reis, perquè evidentment cada cop demanem més coses i la ciutat de Barcelona també vol demanar-li moltes coses i tant de bo que tots aquests desitjos que dintre d'uns instants l'alcalde Pasqual Maragall els hi demanarà als Reis, a ses majestats, siguin possibles. Jo veig en Pasqual Maragall una mica emocionat, però també veig els Reis, els tres Reis de l'Orient, que estan contents de tornar a estar aquí entre nosaltres, que tenen ganes de veure aquesta nova Barcelona. Els veig que amb molta il·lusió estan esperant poder baixar, poder saludar a tothom i poder tornar a estar aquí entre nosaltres. Els patges també han fet un esforç important a l'hora de saber com està ubicada aquesta nova Barcelona, que la trobaran una mica diferent de l'any passat, i evidentment que ells ho saben, ja han vingut a prendre una miqueta de vistes abans per saber on han de portar tots els regals a tots els nens. I l'han vist canviada perquè són moltes les coses que han canviat a la nostra ciutat, i la primera se n'han donat compte només d'entrar. El començament ja d'aquestes reformes al port de Barcelona i que la ciutat era ja definitivament oberta al mar. Els veiem ja aquí, a punt de baixar. Estan en aquests moments intentant ja d'atracar el vaixell que els ha conduït fins a la ciutat comtal. Melcior, Gaspar i Baltasar. Sempre els que portaran la il·lusió avui aquesta nit, juntament amb tot el seu equip i seguici de patges i d'altres elements que fan que a totes les cases arribin aquests regals i aquests obsequis. Molta atenció també a tots els nens, perquè cal tenir present que avui s'haurà de posar totes aquestes coses, les sabates, com va tot això? Tot això hem de tenir en compte. Mira, ja han posat la passarel·la, està passant ja amb Melcior. Vinga, barcelonins, una hora pas. I en aquests instants ja tots els nens els estan donant la benvinguda, juntament també amb l'alcalde de Barcelona, que dona la benvinguda al primer de ses majestats, Melcior, ara Gaspar, i serà a continuació saludat Baltasar. El moll de la fusta de Barcelona donant la benvinguda, com tot Catalunya està donant la benvinguda en aquests instants a ses majestats, els Reis de l'Orient.
banderes, banderetes de tots els nens, petits i grans, que estan concentrats avui al Moll de la Fusta. Moltes són les persones que han vingut aquí al Moll de la Fusta, moltes seran també les que seguiran el seguici que des del Parc de la Ciutadella anirà pels carrers barcelonins fins a acabar, com és ja tradicional, a la plaça de la Font Màgica de Montjuïc, que serà previst per les 9 del vespre. En aquests instants estem ja esperant que l'alcalde de Barcelona formuli el desig de la ciutat a ses majestats els reis de l'Orient, donant la benvinguda des del Moll de la Fusta. A continuació hi haurà també un parlament del rei Melcior. Escoltem, doncs, les paraules de l'alcalde Pasqual Maragall. Majestats, Barcelona us dona la benvinguda. Barcelona us dona la benvinguda en el llindar del gran any, de l'any màgic de 1992, que tot just acaba de començar. Un cop més, majestats, la vostra arribada a Barcelona és una oportunitat perquè l'alcalde intenti expressar allò que els nens de la ciutat i els que no són tan nens desitgen molt fermament, però potser no saben com dir, ni on dir-ho. Tots els nens i la gent gran, de tots els barris de la ciutat, des del Poble Sec fins a la ciutat meridiana i Vallbona. Els darrers anys us hem demanat sempre pau i us hem demanat també que ens ajudéssiu una mica en l'esforç que la ciutat ha estat fent de preparar-se per la gran cita que tenim el mes de juliol que ve, que és la gran ocasió dels Jocs Olímpics. Avui us puc donar les gràcies perquè ens n'hem sortit, però permeteu-me, majestats, que doni les gràcies sobretot als barcelonins, als ciutadans i ciutadanes que han resistit pacientment, solidàriament, els entrebancs i les dificultats que la millora de la ciutat ha comportat. Però insistiré en la nostra petició de pau i de tolerància i de civisme, que és molt important el civisme. Els nens són avui més conscients de la necessitat de pau. Després d'un any que malauradament ens ha portat l'experiència de la guerra una mica més a prop i també l'experiència dels odis racials, religiosos i nacionals en què uns i altres utilitzen el nom de Déu per enfrontar-se. Volem que els Jocs siguin la gran treva, el gran parèntesi de la pau, però voldríem més encara. Voldríem que 1992 fos l'any de la pau al món. Us ho demano en nom dels infants de tot el país, de tot Catalunya i també de tot Espanya. No us volem entretenir més. Els nens us esperen i els grans es deleixen per reviure un any més el prodigi de la gran nit de la il·lusió, de les esperances, de les bones intencions, dels propòsits encara millors. I ho fan omplint els carrers de la ciutat, com si volguessin que tots fóssim testimonis del respecte que us inspira, que vosaltres inspireu. Majestats, benvinguts novament a Barcelona en un any que volem que sigui i que serà com una llarguíssima nit de Reis per la ciutat. Benvinguts. Aquestes eren les paraules de l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, tot desitjant, com deia, una llarguíssima nit de Reis per la ciutat. Una llarguíssima nit de Reis per aquest any que podem considerar també màgic del 92. Són molts els nens que en aquests instants estan esperant també les paraules del rei blanc, del rei Melcior. Ciutadans de Barcelona, nens i nenes de tot Espanya, alcalde d'aquesta ciutat. Com cada any, els Reis d'Orient hem arribat a Barcelona per mar i hem desembarcat molt arran del portal de la Pau. I és que tots els regals que avui repartirem entre els nens i nenes passen primer que tot pel signe de la pau. El que volem portar-vos, doncs, és la pau i la felicitat a tota la ciutat, a tota la nació,
a tot l'Estat. I permeteu que també canvi momentàniament l'idioma per parlar una mica als altres nens d'aquest estat, d'aquest país d'Espanya. Hemos dicho que queremos traer la paz y que nuestro mensaje es realmente de paz. Pero queremos también al mismo tiempo traer a toda la ciudadanía y especialmente a los niños alegría y cordialidad. Por eso nuestro mensaje de paz toma la forma de juguetes que son los instrumentos más imaginativos, casi el símbolo de la alegria i la cordialitat. Durant aquests darrers anys, tots heu treballat molt per transformar Barcelona i per transformar altres ciutats, per preparar els Jocs Olímpics i altres esdeveniments que marcaran 1992 com un any realment històric. Els Reis d'Orient venen aquest any, podríem dir, d'una llunyana república, perquè estan fonamentalment preocupats per la res pública, com deien els llatins, és a dir, per la cosa pública. Per això són molt sensibles a tots aquests esdeveniments i us en felicitem. I en felicitem especialment el nostre alcalde, un home fonamentalment preocupat també per la cosa pública, per la res pública. Falta molt poc perquè arribeu a assolir la culminació de tants esforços i, com deia el vostre filòsof, cal treballar i cal alhora jugar. Ara ha arribat ja el moment de jugar, amb les joguines que aquesta nit repartirem i amb les joguines urbanístiques que us ha preparat el vostre alcalde. Però també és el moment de noves esperances i d'iniciar una nova etapa. Aquell mateix filòsof de què us ha parlat digué un dia: estem fent una ciutat nova, però ara cal ajudar els ciutadans a ser uns nous ciutadans. És a dir, cal donar-los els instruments perquè la seva vida física i espiritual millori i excel·leixi. L'home que treballa i juga és l'home que s'identifica amb la cultura. Els vostres governants ho han dit sovint. Després dels esforços urbanístics, avui mateix han de començar els grans esforços culturals. L'esperança que aquesta nit repartirem amb les joguines és que aquest any olímpic serà també el començament d'una campanya per accelerar i completar les vostres grans estructures culturals. Avui hem de felicitar-vos per olímpics i per urbanistes. L'any que ve, quan tornem a desembarcar a la Porta de la Pau, us podrem felicitar també doblement per l'èxit que hauran assolit els Jocs Olímpics i per la realitat d'una cultura definitivament establerta. Potser els nens i nenes que m'escolteu només trobareu en les joguines la intenció i la incitació al joc. Però amb el temps ja veureu com en cada joguina d'aquest any hi ha una promesa de pau i una esperança de cultura. I res més, anem tot seguit i a tota pressa a repartir joguets per tota la ciutat perquè cap nen es quedi sense joguina i cap unitat familiar, cap unitat d'amics es quedi sense aquest missatge de pau. Era el Parlament, en aquest cas, del rei Melcior, donant desitjos de pau i de felicitat i també que es felicitava per aquest any olímpic i perquè us volia felicitar a la ciutat de Barcelona, concretament per olímpics i per urbanistes. Eren els desitjos que l'alcalde Pasqual Maragall donava la benvinguda als Reis de l'Orient i que el rei Melcior recollia amb aquestes paraules. S'ha fet entrega també del pa i la sal, que són una miqueta aquest símbol de l'hospitalitat de la ciutat de Barcelona envers els seus visitants i que avui uns visitants d'honor, ses majestats els Reis de l'Orient, són rebuts càlidament en aquesta freda nit de Reis, però que ha estat gairebé amb la calidesa que li otorguen tots aquests nens i nenes petits i grans que avui els reben al moll de la fusta, han fet que la temperatura s'elevés una miqueta, oi, Laura? Sí, i a més veig com tots els nens que avui encara no havien donat o tirat la carta als Reis estan aprofitant per donar-los personalment, sobretot perquè no s'oblidin de portar-los joguines. Veieu com estan recollint aquí al moll de la fusta totes les cartes
que els tocatardans no han donat fins avui. Doncs els hi va de ben poc, perquè si es descuiden un dia més ja no els hi Ja sabeu arriba. que hi havia moltes maneres de fer arribar aquesta carta als Reis, que molts de vosaltres també les heu portat a les bústies i correus. Ha arribat més de 100.000 cartes que moltes vegades no duien ni segell, però que sí que duien una adreça molt clara. Duien l'adreça de l'Orient, als Seves Majestats, als Reis de l'Orient, i molts d'ells que ho han volgut fer avui en directe, portant-li personalment la carta al rei. Suposo que molts aprofiten per xiuxiujar-li a l'orella aquell petit detall, aquella petita cosa que s'han deixat a la carta. Majestat, no us oblideu de mi, que també hi soc i que també tinc aquest regal per dir-vos. Tot això és el que en aquests instants estem veient des del moll de la fusta. Són escenes que també s'estan repetint arreu de la geografia catalana. Tots els indrets seran visitats avui, aquesta nit, per Ses Majestats, els Reis de l'Orient. I a Barcelona, avui, transmetent en directe a Televisió Espanyola pel seu primer canal, ens està oferint aquesta transmissió de l'arribada de Ses Majestats, els Reis de l'Orient, a la ciutat de Barcelona. En aquests instants pugen dintre d'uns vehicles descapotats que els portaran fins al parc de la Ciutadella, des d'on s'iniciarà aquesta cavalcada dels Reis. Des del parc de la Ciutadella, per l'avinguda del Marquès de l'Argentera, aniran cap al passeig d'Isabel II i al passeig de Colom. La cavalcada pujarà Rambla amunt fins al carrer de Ferran i per aquesta via accediran a la plaça de Sant Jaume, on els mítics monarques s'aturaran davant de la casa de la ciutat cap a 1:15 del vespre. L'alcalde us oferirà les claus de la ciutat perquè puguin entrar a totes les cases on hi hagi algú que es mereixi obsequis, que suposo, Laura, que s'ho mereixen gairebé tothom. Sortits de la plaça de Sant Jaume, la cavalcada continuarà l'itinerari tradicional pel carrer de Jaume I, la via Laietana, el carrer de Fontanella i la plaça de Catalunya. Cap a les 8 del vespre arribarà al carrer de Palai, amunt a la plaça de la Universitat, la Ronda de Sant Antoni, el carrer de Sepúlveda, el de Vilamarí i de Lleida, l'avinguda de Rius i Taulet i la plaça de la Font Màgica de Montjuïc, on hauran arribar cap a les 9 de la nit. És en aquests instants quan veiem el cotxe descapotat del rei Gaspar, que saludant el públic que s'està congregant, i està ja fa estona, des de les 4 de la tarda, veiem, Laura, que sí, estava ja ple de gent que estava esperant Ses Majestats. Ara veiem ja com se'n van els cotxes per poder donar inici a la cavalcada de Reis. Jo voldria dir a tots els nens i nenes que ens estan escoltant i que estan veient aquí els Reis, que sí s'han descuidat de donar les cartes, que no es preocupin, que aquest oblit té solució. Poden anar ara per tot el recorregut on passarà la cavalcada i hi ha uns carters reials que recullen totes aquelles cartes que encara no han arribat al lloc, però els Reis són màgics i les cartes que reben ara mateix les poden complaure a tots aquells que demaneu les coses amb les cartes que arribin ara. És a dir, que no us preocupeu, si esteu a casa i podeu, sortiu al carrer, aneu a veure la cavalcada, els Reis estan contentíssims de que vosaltres els aneu a rebre, que els doneu les cartes i tenen moltes ganes de veure tots els nens i nenes de Barcelona, a tots els nens i nenes de Catalunya, perquè els Reis són màgics i estan aquí a Barcelona, però estan també a tot arreu, estan a Sant Sadurní, estan a Vilafranca, estan a Peratallada, per tot arreu. A qualsevol punt de Catalunya, l'arribada de Ses Majestats els Reis de l'Orient en aquests instants s'encaminen cap al parc de la Ciutadella. I recordar que també és molt millor de veure'ls en directe, però nosaltres us estem oferint per a tots els que no pugueu des de Televisió Espanyola. I anem ja a veure una de les primeres actuacions musicals que celebraran aquí en el moll de la fusta, mentre Ses Majestats es A Melchor, a Gaspar y también a Baltasar.
Era la benvinguda que donaven els Reis Màgics, el grup Nins, amb un espectacle que ens han portat des del moll de la fusta. Anirem escoltant cançons dels Nins i estem veient en aquests instants també aquests focs d'artifici. Tot això per anunciar l'arribada de ses majestats els Reis. Sempre els focs s'han utilitzat a les nits màgiques, sempre amb aquest tòpic de màgic. Hi ha hagut també les revetlles de Sant Joan, etc etc. El foc és un dels ingredients. El foc és un element màgic, màgic per naturalesa, i aquí, en la nit de Reis, no podia faltar aquests focs. Estem veient ja com els Reis, les majestats, amb aquests cotxes descapotables, cotxes antics, per cert, preciosos, estan anant cap al Parc de la Ciutadella. I al Parc de la Ciutadella canviaran aquests vehicles motoritzats per unes carrosses i aniran a fer el seguici que els portarà per tots els carrers de Barcelona, perquè tots els nens de Barcelona puguin veure ses majestats, saludar-los, i el que dèiem abans també, els tocatardans, que hi puguin portar les seves cartes, que sempre en queda algun, Sí, i jo penso que, mira, d'haver-ho sabut, hagués demanat un cotxe d'aquests perquè realment el trobo molt, molt bonic, aquests cotxes descapotables. Mira, jo et voldria dir que també, a més de veure els Reis, també són els Reis que tenen ganes de veure a tots els nens i nenes de Barcelona i de totes les ciutats i poblets de Catalunya. És a dir, que sortiu al carrer, sortiu, agafeu les llums. Aquí, precisament, et volia comentar que no és costum anar a rebre els Reis amb llums, però és important portar llums o portar alguna cosa que faci soroll, o trompetes, o cantar-los alguna cançó, perquè no passin de llarg. Perquè imagina't que ara haguéssim vingut aquí i no ens haguéssim vist i haguéssim passat Barcelona de llarg, o haguéssim passat Mataró o un altre lloc. No, és necessari que sortim a fora i que cridem la seva atenció perquè s'aturin en el lloc, a la nostra població, a la nostra ciutat, perquè ens deixin tot allò, totes aquelles coses màgiques que nosaltres hem demanat. Fins i tot a principis de segle hi havia una tradició a Barcelona de cantar una sèrie de cançons, com també ho fan arreu de Catalunya. Allò, els Reis arriben, porten torrons, etc etc. Els Reis de l'Orient porten coses per la gent, acabava dient la cançoneta. I ara, en aquests instants, doncs, anirem a veure també l'arribada per mar que han fet els Reis i que no l'he pogut veure, però ara veurem què passava, què ha passat abans de que els Reis arribessin a port. Mira. Ja veiem aquí el Gaspar que estava saludant. Això era als voltants de les 6 de la tarda, quan feien la seva aparició al port. Moltes barques que els anaven a trobar i feien sonar les seves sirenes per donar-los la benvinguda. Aquí veiem el rei Gaspar a dalt de la seva embarcació llegint cartes. Ja tenien cartes, ja tenien totes les cartes, Imagina't, ja portaven cartes que eren, suposem, de les primeres embarcacions que ja els hi passaven. Ja els hi havien passat, sí. Les llanxes de la Creu Roja que estaven al seu costat també per fer costat i per acompanyar els Reis de l'Orient que feien la seva aparició en aquells instants pel port de Barcelona. Mira si n'hi havia de gent, i aquí els pràctics que anaven ruixant i marcant el lloc per on havien de passar l'embarcació de ses majestats. Mira, sí, i aquí podem veure el castell de Montjuïc, que anunciava l'arribada amb 21 salves. Evidentment que el missatge de pau que li donava l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, a les majestats dels Reis, també el podríem donar aquí, un castell que havia servit per fer guerres, etc etc, i que avui serveix per donar la benvinguda als Reis de l'Orient amb aquest missatge de pau i de futur olímpic que tenim a la ciutat de Barcelona. Mira si han trigat a fer l'entrada, que encara era clar al començament de veure aquestes imatges, i ara ja veiem com es va fent de nit, una nit però càlida, una nit plena d'il·lusió, perquè estem esperant que els Reis deixin totes aquelles coses que hem demanat. Per tant, no sentim el fred ni la humitat que fa aquí i veiem, esperem tots amb molta alegria el que ens donin els Reis. No a tot arreu arribaven per via marítima, entre els mitjans de locomoció que els mans faran servir per arribar a tot arreu aquesta nit màgica d'il·lusió infantil. Hi ha trens de vapor, trens elèctrics, globus aerostàtics, barques, vaixells, cavalls, camells, helicòpters i molts d'altres estris. En definitiva, donar la benvinguda a ses majestats.
unas naves pequeñitas. Un sub y baja que cuando se giran van rectas. Este es un autobús que cuando hay mucha agua lo giras y es un barco, pero no es un coche. Vente, imagínate. Doncs ja veiem en aquests instants a la Guàrdia Urbana preparada per donar ja el seguici que conduirà a ses majestats els Reis pels carrers de Barcelona. Esperem ja que els Reis hagin ocupat el seu lloc dins les carrosses reials. I la Guàrdia Urbana, com sempre, doncs, interpretant temes per obrir aquesta marxa, aquest seguici que conduirà els Reis pels carrers de Barcelona. Laura, una miqueta tu que ets l'especialista en tot això de la tradició, ens pots explicar si sempre hi ha coses d'aquestes, el recorregut sempre és igual? De tota manera, primer parlarem una miqueta i escoltarem un altre dels temes dels nins. Exactament és Cuidado con la paloma. Temes dels nins que avui estan portant la seva animació al moll de la fusta. 1, 2, 3, cuidado con paloma que me han dicho que es de goma. Me gusta la cirugía. Ha pasado de 3 veces por quirófano que no la conocía. Me han dicho que ahora quiere los mofletes de poderes. Le pusieron en un día la nariz de Estefanía. Quiere ponerse en abril las orejas de Lady Di. Ay, doctor Pitangui, qué milagros han hecho los millones que te di. Cuidado con paloma que me han dicho que es de goma. Adecuado para mayo, lo de las patas de gallo. Ay, qué burrada de papada. Ay, no se nota nada de nada. Tenía el ombligo arrugado como un higo. Que ahora cada día lo cepilla y saca brillo. Tengo miedo a darle un abrazo. Yo creo que esta chica se me rompe en pedazos. Cuidado con paloma que me han dicho que es de goma. Lentillas de colores, bikinis con hombreras, uñas de porcelana, peluca de San Lucas, tus ritmos. Y ahora tiene antojo de los labios de la mujer de rojo. Cuidado con paloma que me han dicho que es de goma. Que es de goma. Que es de goma. Que es de goma. Cuidado con paloma. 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 Que me han dicho que es de goma. Que me han dicho que es de goma. Cuidado con paloma. Cuidado con paloma. Que me han dicho que es de goma. Que me han dicho que es de goma. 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 Dani, 1, 2, 3, 4. Cuidado con paloma, que diuen que és de goma, Eren els nins, avui en directe des del moll de la fusta.
I els nins que ens estaven oferint des del Moll de la Fusta les seves actuacions avui des del Moll de la Fusta i veient ja la Guàrdia Urbana de Barcelona que encapçala aquesta seguici que portarà per tots els carrers de la ciutat a ses majestats els Reis de l'Orient. Aquí ja tenim una carrossa, la carrossa del rei... Del rei blanc. El rei blanc, el rei Melcior. Està ja repartint carmels, estan llançant carmels a la mainada. I no patiu pels carmels, que n'hi ha una tona més que l'any passat. L'any passat hi havia 5 tones i aquest any hi ha 6 tones de carmels. O sigui que n'hi haurà per tots els que esteu en aquests instants esperant a ses majestats. Molts dels nens donant la seva benvinguda, donant-los les cartes i recollint també aquests carmels, que també és tradició que en portin. Abans portaven ametlles per això. Abans sí, abans el que feien era llançar ametlles. No sé per què es va canviar a carmels, no sé si és que les ametlles van massa cares o què ha passat, però ara la tradició... que és una llaminadura més nova, no? El carmel, possiblement, que no les ametlles, perquè abans també pagès, per exemple, els reis portaven panses i figues, nous i olives, i sempre mel i mató també hi havia. Portaven mató, portaven fruits secs, i no portaven joguines, sinó que portaven tot tipus de fruits i llaminadures dolces, però dels fruits, de pagesia. Els fruits, i evidentment el que és important és que el portaven de sorpresa. Era el més màgic de tot, era que els nens, tal com ara també, s'anaven a dormir d'hora, es portaven molt bé, això sí que s'ha de dir. Avui sí, avui s'ha d'anar a dormir molt d'hora, però petits i grans, no s'hi val això de que algú es quedi sense anar-se'n a dormir d'hora. I els ulls ben tancats. Els ulls ben tancats, que si no, aleshores... Perquè tu saps que els reis són màgics i que no es poden veure. Perquè només els podries veure si portessis una canya verda i la camisa mullada. I amb aquest fred que fa, la camisa mullada, Déu-n'hi-do, i les canyes, les canyes verdes és molt difícil per aquesta època, Ves-les a trobar una canya verda i una camisa molla. Doncs d'aquesta manera els veuríem, però el que és més important és que sorteu molt bé, us porteu molt bé i us aneu a dormir d'hora, els ulls ben tancats, que demà apareixeran totes les joguines que heu demanat en aquestes cartes als Reis. Hem vist ara la carrossa de les 101 dàlmates. N'hi ha moltes en aquest recorregut. Hi haurà 9 carrosses decorades amb motius al·legòrics de contes infantils, com és ara l'Aladí, la Llàntia meravellosa, les 101 dàlmates i la volta al món en 80 dies. El carter reial, amb totes les cartes... que recullen totes les cartes dels nens i nenes. Nens i nenes I dels no tan nens i tan nenes. Que havien donat. La primera de les cartes no era precisament d'un nen, era la de l'alcalde, que era la que donava els primers desitjos per aquesta Barcelona del 92. També hi ha carrosses dedicades als globus de viatge julivernès que es llançaran grapats de carmels a la quitxalla, tal com hem vist, i hi ha motius al·legòrics a la Barcelona olímpica, que sembla que serà una miqueta, per extensió, l'any més màgic que es podrà disfrutar aquí a la nostra ciutat. Suposo també que cal fer esment avui d'aquestes carrosses, que totes han estat decorades, com en altres anys també, per Salvador Bartolí. A més, hi ha 3 grups de cavallistes que precedeixen els Reis, 4 bandes musicals, 4 cotxes de cartrers, 3 camions de carbó, 3 camions de carbó. Això que hi ha molts dels nens que no s'han portat massa bé i els hi hauran de portar una miqueta de carbó. 3 camions de carbó i la Guàrdia Urbana muntats a cavall. També cal fer esment d'una de les carrosses que porta més de 40.000 joguines, Laura. Més de 40.000 joguines. Aquestes m'agraden més que les de carbó. Que serà una carrossa que portarà el periòdico La Caixa, l'Ajuntament de Barcelona i Televisió Espanyola, Catalunya Ajuntament amb Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 4, per aquesta campanya Dóna-li una joguina i ella et donarà un somriure. Una proposta que intenta regalar joguines a tots els nens de les comunitats africanes, marroquines i gitanes de Catalunya. Més de 40.000 joguines que els Reis repartiran avui, aquesta nit. Per tots els nens. Jo voldria fer una recomanació, un consell us volia donar a tots els nens i nenes de Catalunya, i és que avui, perquè els Reis puguin entrar dins de casa vostra, heu de deixar una finestra, un balcó, la porta una mica obert perquè s'hi puguin ficar. I, a més, és important, importantíssim, perquè puguin tornar l'any que ve, l'any vinent, que els hi deixeu alguna cosa de menjar.
Què els hi hem de posar? Pa sec? No, home, Ai. en els Reis pa sec. Pa sec pels camells? Home, el pa sec pels camells. Jo, mira, amb els anys que porto veient arribades dels Reis, jo et puc dir que hi ha patges que m'han dit que hi ha camells que arrufen el nas quan veuen el pa sec. Els agrada la palla. La palla? Menjar palla. Això és una mica difícil aquí, però saps què es podria trobar? Es podrien trobar bledes o espinacs. O també podrien portar... Mira, hi ha gent que té gats i gossos i jo què sé, algunes rosquilles d'aquestes que Menjar mengen. d'aquest preparat, Menjar d'aquest vaja. preparat, sí. Perquè, esclar, sempre va sec, pobres camells. I en els Reis, a més de donar-los de menjar neules i torrons, jo sé que a vegades pateixen de l'estómac i que doncs, també els hi va bé deixar-los alguna altra coseta, una copeta de vi, amb una miqueta de pernil. I jo t'asseguro que després ells s'ho mengen i a l'any demà, si tu t'acabes totes les petites deixalles que ells no s'han acabat, et dona bona sort per tot l'any. Et dona bona sort també acabar-te tot el que ells han deixat, perquè a vegades no deixen gaires coses, eh? No, de vegades no. Si són les primeres cases, tenen una miqueta més de gana i s'ho mengen gairebé tot. Però cal doncs, acabar de passar llista quan arribem, quan ens llevem, i a part de veure les joguines, també ens ho mengem tot. Estem veient en aquests instants també bandes que estan circulant per els carrers de Barcelona. I aquí podem veure aquesta carrossa, que és la que parlàvem una miqueta dels globus aerostàtics. I és un carter reial, la que avui, en aquests instants, estem veient. Nens de tot Catalunya, no deixeu d'enviar les vostres cartes, no deixeu de fer arribar el vostre missatge als Reis Màgics de l'Orient. Ells us portaran totes aquelles coses que vosaltres heu demanat. I els que esteu malalts i no podeu anar avui a les cavalcades, doncs per això estem aquí nosaltres, per explicar-vos de què passa. Mira, veus aquella carrossa d'allà? Em sembla que és la que hi va el Gregori. Hi va el Gregori? Saps qui és el Gregori, no? El Gregori és molt malcarat, el Gregori. Sí, és molt sorrut, té unes celles molt gruixudes, uns bigotis, i mira tot el que els nens i les nenes fan malament per explicar-ho als Reis. Encara que també n'hi ha un altre, que no és el Gregori, per sort, no és tan malcarat. És el Fumera. En Fumera. El coneixes? Aquest sí que el coneixes. En Fumera també? Així n'hi ha dos que ens vigilen. Sí, però el Fumera no va ara a cap carrossa. El Fumera té 3 ulls, em sembla que és al davant, 4 al darrere, moltes orelles, jo sé que ho veu tot i ho sent tot, per tant, vigila, perquè vigila a petits, però també vigila els grans, Francesc? És a dir, que has de vigilar molt. Ho hem de vigilar tot, ho hem de vigilar tot, i ens hem de portar molt bé, perquè si no, ells ho sabran, en Fumera els hi dirà, en Gregori també, i aleshores sí que ens portaran, perquè no ens deixen a ningú sense portar res. Ens portarien carbó. Carbó. Jo no em vull de carbó d'aquell. I, a més, jo no sé si ho fan. Em sembla que ara ja no, perquè tenen molta feina, però abans els Reis t'escrivien també una carta. Ah, sí? I et deien per què et havien deixat aquesta cosa i no tal l'altra. I què passava, i què havies de fer perquè l'any següent et deixessin tot el que tu demanaves. És a dir que si trobeu una carta i us diu que allò que vau fer ahir o abans d'ahir o allò que no vau deixar de fer, que ho feu, perquè si no l'any que ve no hi haurà les joguines que us han portat. Ara estem veient la carrossa del rei Gaspar. El rei Gaspar és el conegut com el Ros. El rei Ros, perquè venia d'una terra que tots eren rossos. I el rei Gaspar és el que antigament portava les llaminadures. És cert que n'hi havia 4 de reis? Com anava això? Mira, diu la tradició que sí, que hi havia 4 reis, però n'hi va haver un que es deia originàriament Artaban, que va tenir un accident amb el seu cavall i no es va poder trobar amb els altres 3. I per això ara solament en són 3. I se sap que en són 3 pels 3 obsequis que van oferir a l'infant Jesús. Per això s'ha sabut que són 3 els reis que van anar a adorar-lo. I també que estaven guiats per una estrella, per un estel que els indicava on era Betlem, on era aquella cova, on era aquell pessebre, on estaven la Verge Maria, Sant Josep i el nen Jesús. Sí, aquest estel que nosaltres diem l'estel dels Reis Mags, que per nosaltres és tan senzill, els astròlegs els porten molt de cap. Diuen moltes cabòries. Diuen si és una triple conjunció de Saturn i Júpiter a Piscis, o també si és el cometa Halley. Però nosaltres només sabem que és
l'estrella dels Reis d'Orient, que avui està aquí i els ha guiat fins a Barcelona. Els ha guiat fins a Barcelona i també encapçala aquesta comitiva, perquè no és una estrella, ni és el Halley, ni és aquesta conjunció entre Saturn, però és l'estel olímpic. L'estel olímpic. Una estrella olímpica que encapçala també tot aquest seguici de carrosses. Aquesta, evidentment, és l'Aladino i la làmpara Meravellosa. I abans n'he vist una carrossa que estava ple d'indis. Ple d'indis. Indis i americans o indis? No, indis i índies. Indis americans. Mira. És en aquests instants, ho veiem com estan enfilant ja el passeig de Colom. I és la carrossa del rei Gaspar. Són milers i milers les persones, els nens i les nenes que avui acompanyen i donen la benvinguda a ses majestats, els reis de l'Orient. Recordem, si et sembla, una miqueta el recorregut que faran aquestes carrosses. Veiem la de Televisió Espanyola en aquests instants, que recordem, hi ha un dels patges que l'acompanyen, que és el nostre company Pitu Abril, que està també, doncs, col·laborant amb ses majestats, els reis de l'Orient, els nostres companys, càmeres, ells també saluden en aquests instants a tots els nens de Catalunya, joguines i més joguines. Més de 40.000 se n'han recollit i avui els ses majestats, els reis, les repartiran a totes aquestes persones, que us dèiem fa uns instants, les comunitats gitanes, africanes, marroquines de Catalunya. Dóna-li una joguina i ella donarà un somriure. Moltes gràcies a tots els que hi heu col·laborat, perquè aquesta nit els Reis Màgics les repartiran a qui pertoqui. Doncs dèiem que podríem recordar una miqueta l'itinerari. Han enfilat els majestats dels Reis des del Parc de la Ciutadella, passant per l'avinguda del Marquès de l'Argentera, el passeig d'Isabel II i el de Colom. La cavalcada pujarà el Rambla amunt fins al carrer de Ferran. Per aquesta via accediran a la plaça de Sant Jaume, on els mítics monarques aturaran davant de la casa de la ciutat cap a 7:15. L'alcalde us oferirà les claus de la ciutat perquè pugui entrar a totes les cases on hi hagi algú que es mereixi obsequis. Les claus perquè, si no, de tota manera, si no els hi deixem el balconet una miqueta obert, aleshores no podrien entrar. Sortint de la plaça de Sant Jaume, la cavalcada continuarà l'itinerari tradicional pel carrer de Jaume I, la via Laietana, el carrer de Fontanella i la plaça de Catalunya. Cap a les 8 del vespre, al carrer de Palai amunt cap a la plaça de la Universitat, la ronda de Sant Antoni, el carrer de Sepúlveda, els de Vilamarí i Lleida, l'avinguda de Rius i Taulet i la plaça de la Font Màgica de Montjuïc, on hauran arribar, suposem, cap a les 9 de la nit. Des d'allà aniran a repartir regals a tot arreu. Tindran molta i molta feina perquè, com dèiem, tota la gent de Catalunya, tots els petits i també els grans, tindran demà els grans també els seus obsequis que s'hauran de deixar al costat de les sabates o... Tu l'has netejada, la sabata teva? La tens neta? Ara mateix sí. Doncs mira, l'has de deixar ben lluent a fora al balcó, perquè els reis es guien per les sabates que hi ha al balcó. Segons la mida, saben si són grans o petits els que viuen en aquella casa. També saben quin tipus de joguines volen, si és nen, si és nena, si és un noi, si és una noia, quina edat té. I és importantíssim deixar les sabates fora al balcó i ben netes, perquè si no estiguessin ben netes, potser ens deixaven alguna cosa per netejar-les, i més val que ens deixin una bona cosa que no pas una cosa de neteja. Doncs ben llustrades, i els que no tingueu balcó, doncs el deixem a la finestreta, i també ells ho sabran. O fora la porta. O fora de la porta, i sabran exactament quanta gent. Estem en aquests instants ja arribant a la comitiva a l'alçada de la via Laietana a Correus, i està passant la carrossa corresponent a l'Adí, la làmpara meravellosa, la llàmpia meravellosa, que també es diu. Són molta la gent que veiem en aquest recorregut. Són moltes les persones que avui donen la benvinguda als Reis de l'Orient. A tot Catalunya també s'està produint aquest mateix fenomen. Jo veig una mica, no et sembla una mica fosc, que si anessin amb el fanalet encès per rebre els Reis faria molt més bonic? Un alot, un fanalet, alguna cosa que no es poguessin fer mal, però que fes llum, que
els Reis sabessin ben bé que estem aquí, no? Una cosa que no es poguessin fer mal perquè tradicionalment hi havia l'espelma dintre, però també tradicionalment s'encenien tots. Sempre es cremava el fanalet i amb els problemes que portava, i amb aquesta generació de nens possiblement seria perillós. Això sí, en qüestions que hi podrien posar doncs, una pila elèctrica, un alot, dintre del mateix fanalet, que fa més bonic. Actualitzar-ho tot una mica, vaja. Exacte, i cantar aquelles tradicionals cançons, aquelles cançons que donaven ja, només cantant-les, la benvinguda als Reis de l'Orient. Més de 6 tones de carmels. Veus aquí la iaia, la padrina, també recollint els Tots carmels. recollint carmels. Tots recollint carmels, que en definitiva és del que es tracta. Amb l'excusa dels nens, jo he vist pares que diuen al seu fill: escolta, per què no demanes aquell joc que a mi m'agrada? Això és una de les altres coses, que És a demà al dir, que matí jugaran més pares que nens, moltes vegades. I això és el que passa, però en definitiva és disfrutar de tots d'aquesta nit màgica, d'aquesta nit inolvidable. Una nit encantadora, una nit atractiva, una nit de sortilegis, i que ens porta any rere any tota la il·lusió del món. Tirant veiem- aquests angelets, Veiem les carrosses que, a més dels patges que acompanyen els Reis, també els acompanyen nens i nenes de la ciutat que estan llançant els carmels als altres nens i nenes que estan veient passar la comitiva. Aquests nens i nenes són del districte de Gràcia, com a mínim els que estan a la carrossa d'indis, que acompanyen a ses majestats per tot el recorregut que fan per la ciutat de Barcelona. També més de 30.000 cartes s'han enviat en aquesta edició per donar la benvinguda a l'alcalde Pasqual Maragall. Les ha enviades perquè donessin la benvinguda en directe al moll de la fusta. Tots els barcelonins estaven convidats avui a veure aquestes manifestacions que, tal com dèiem, es produeixen arreu del Principat de Catalunya. Aquí veiem uns patges que estan recollint cartes, veiem alguns que tenen cartes a la mà, recollint les cartes que els nens i nenes, i potser algun gran, els hi han donat ara, que no se n'han recordat fins avui de donar aquesta carta, aquests últims desitjos, aquests desitjos d'última hora. Els Reis de l'Orient han escollit les tradicionals carrosses per anar a visitar nens de molts indrets de Catalunya, a Cervera, per exemple, a Mollerussa, a Tàrrega, a la Seu d'Urgell, a Balaguer, i aniran amb tren. A Balaguer hi ha... I saps com hi aniran a la Molina? No ho sé. Esquiant. Esquiant, evidentment, a la Molina havien d'anar-hi, s'havien de posar els esquís. I a Guissona. A Guissona, a la comarca de la Segarra, ho faran en globus aerostàtics. Arreu de Catalunya celebrant aquesta benvinguda màgica que avui Televisió Espanyola a Catalunya, pel seu primer canal, us ha oferit en directe des de tots els carrers barcelonins, donant la benvinguda a ses majestats als Reis de l'Orient. Veiem aquí aquesta germació de nens i nenes. A tots vosaltres, nens i nenes, que us portin moltes coses als Reis, que sigueu molt bons, que avui aneu a dormir d'hora i que demà, doncs, porteu tota la il·lusió que us ha portat aquestes cartes, tots aquests desitjos, siguin acomplerts. Això sí, molta i molta bondat, que és el que demanen els Reis de l'Orient. I sense rondonar gens ni mica, quan els digui que és l'hora d'anar a dormir. Joseps, petits, grans, perquè de Joseps i ases n'hi ha per totes les cases, a tots vosaltres una molt bona nit màgica de l'Orient. Us han parlat des del moll de la fusta Francesc Triola i Laura Pérez. Sobretot, molta pau i molta harmonia. Doncs molt bona sort. Que s'acompleixin tots els desitjos d'aquesta nit màgica. Adéu-siau, nens de Catalunya. Yeah.